Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. Jo penso que la Diada de Santa Anna és una diada molt especial pels nens, no? És la nostra diada, és la diada que actuem sols i on demostrem el nostre potencial de com a colla, no? I últimament, doncs, dels anys que he vingut jo, aquesta diada, doncs, ha canviat molt. Dels començaments, que eren castells de set i es mirava sempre els màxims cap a la fira o s'intentava sempre mirar més cap a la fira per dependre d'altres colles, doncs últimament estem tirant màxims nosaltres sols. I me'n recordo, per exemple, la primera tripleta a Santa Anna, que, clar, una torre de 8, el 3, el 4, totalment la pinya nostra, i a sobre era una bona soca, en el cas de la torre, doncs jo penso que s'ha convertit en una diada pels nens molt important en aquest sentit, d'autosuperació i del potencial que té la colla ara mateix. Per mi la Diada de Santa Anna va ser la primera, per mi va ser la primera diada que recordo jo que vaig sentir de veritat els castells, perquè recordo que vam descarregar el 4 de 8 del 2010, i a més era el primer que parava de baix, que per mi em va ser molt important, i per ell també, que també s'estrenava de baix aquest dia, un 4 de 8, i la recordo molt intensa aquella diada, i des de llavors va ser la primera diada que la diada de Santa Anna va ser realment una diada que ens empreníem en sèrio, perquè a mi m'havien explicat que la Diada de Santa Anna, pues, no havia sigut mai important, que sempre havia sigut més de cara a fira tot. D'aquell any recordo que vam prendre la Santa Anna en sèrio i la vam ampliar molt grossa aquell any, i des de llavors Santa Anna sempre ha sigut una diada molt, molt, molt potent. What it's worth, it was worth all the while. Something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. Jo me l'imagino descarregant-lo ja, o sigui, no, de cap altra forma, o sigui, els nervis d'estar allà dalt, ja no, ni els puc, no els vull imaginar, o sigui, però la concentració, el silenci, jo m'imagino ja, jo penso que quan es formi la pinya, la gent encara estarà xerrant per allà, pujaran segons, la gent començarà a atendre, i la que pugin terços, però quan soni sobretot el toc de gralla, jo crec que jo penso que el poble aplaudirà, saps? Després callarà un altre cop, però jo penso que aplaudirà. En el sentit de que anem a tirar. Aquest poble, la colla, primer ens ho devem a nosaltres, aquest castell, i després li devem a aquest poble, i el poble això ho agrairà. Jo m'imagino, per començar, la prèvia, la nit anterior no puc dormir quasi gens, perquè uns nervis brutals tot el dia, a la prèvia, a l'esmorzar de la guitarra inclús, i vaig cada any xerrant dels castells que farem a la diada, i aquell dia, pues, amb uns nervis tremendo, perquè anem a fer una cosa molt gran. Després, a l'arribar a plaça, pues, nervis creixent encara més, i al moment de tirar-lo, doncs intentar convertir aquests nervis en tensió per fer el castell, doncs pujar a dalt, estar concentradíssim, carregar, concentració màxima perquè nosaltres anem a descarregar-lo, i llavors a partir de la baixada de quins, doncs l'apoteosi és total. És que jo m'ho imagino tota tal apoteosi. Jo no sol plorar quan faig castells, aquell dia no asseguro si no plorar, perquè sí, és que els que han viscut tots els assajos, és la culminació d'una feina molt, molt ben feta, molt provada, molt treballada, suor, moltes nits al local picant pedra, fent males proves, fent bones proves. I aquell dia, doncs, a la descarregada, perquè l'hem de descarregar, evidentment, doncs a les carregades, la baixada de 15, que és el moment clau de que el castell ja està fet, pràcticament, doncs
m'imagino plorant. No he plorat mai, però jo aquell dia m'imagino plorant. We're in heaven, and love is all that I need, and I found it there in your heart. It isn't too hard to see, we're in heaven, yeah. I've been waiting for so long. Bueno, perquè ara ens ve un moment de molta alegria, que veuràs 300 persones celebrant algo que potser tu no sentiràs tan propi, però t'asseguro que aquelles 300 persones que tindràs al voltant cridant i plorant, moltes d'elles, te'l faran arribar. Perquè això ens ha passat a nosaltres i sabem que això passa. Que a vegades he vist persones que portaven un mes a la colla i en una celebració forta d'un castell els he vist plorar. Perquè se senten abrumats del que estan veient, de l'eufòria que d'aquell moment és impressionant. I convido que ho visquis, si ja ho has viscut abans, torna a viure-ho aquesta vegada amb un 5 de 8, perquè serà el moment d'alegria més gran de la colla en tota la història, segur. Perquè estem en un moment de motivació màxima, saps? O sigui, una persona que ha vingut, ha patit els castells, ha viscut els castells, una intensitat que al meu costat jo se m'ha encomanat molt, saps? O sigui, una de les persones que més m'ha encomanat que ara mateix no vingui, doncs jo li diria, no t'ho pots perdre, això. Estem a... El que has viscut ara ho reviuràs en un sol dia. Tot. Tota la història dels castells, tota la història dels Nens del Vendrell, tota la teva història amb aquesta colla, en un dia, en una actuació, la pots reviure. I a més, que això segueix. I que si vols... I si un dia has viscut els castells, i els has patit, i els has sofert, i els has sentit de veritat, aquest dia no hi cabràs al cos, no? O sigui, estaria bé tornar a compartir aquestes sensacions amb tu i jo transmetre-les aquest cop a tu, simplement això. And I found it there in your heart. It isn't too hard to see.